El primer punt, senyor secretari. Sí. Ratificació de l'urgència d'aquesta convocatòria. Doncs en la mateixa convocatòria teniu punt per punt la justificació de l'urgència en cada cas. Val? És 28 de desembre, crec que està clar per a tots nosaltres que no tenim més oportunitats que el dia d'avui per a aprovar aquests punts que arrepleguen projectes importants per a Sisona i la continuïtat de la tramitació en altres punts. Si teniu alguna observació a fer sobre l'urgència. Jo degut al volum de la licitació del pavelló vaig a votar que no, perquè jo entenc que és impossible llegir-se tot aquest volum. Per tant, votaré que no. Alguna intervenció més? Sí. Bueno, dijéramos que lo que está comentando Joan también, aparte del volumen propio de lo que lógicamente puede tener una licitación de estas características, dijéramos que este equipo de gobierno ha demostrado a lo largo de diferentes contrataciones, que dijéramos que las contrataciones se miraban con lupa. Este es el proyecto más importante que va a emanar de este pleno, más de 4 millones de euros. La documentación se entregó ayer por la mañana a la 1 de la tarde aproximadamente. Hoy son las 9 de la mañana. Creo que merecería muchísima más seriedad, mientras que otros proyectos han tardado mucho más y en cambio este proyecto parece que es más fácil, 4 millones de euros, y en cambio se va a intentar votar ahora en este plazo. Por lo tanto, nosotros también vamos a ratificar que no a la urgencia. ¿Alguna intervención más? Sí, por favor. Exacta. Bueno, yo volía a afegir a lo que ya se ha comentado, que realment ningú d'aquests temes és urgent. Així no n'hi ha ninguna urgència. Vosaltres sou les que les convertiu en temes urgents. Estos són temes quotidians de treball diari al llarg de tot l'any o de tota la legislatura, com vulguem dir-li. Com molt bé diu així, l'urgència ve donar per les plazos. I les plazos no són els temes. Les plazos les feu vosaltres. Des de 3 hores vens el plaç per a presentar dos dels temes que ací anem a tractar. I els altres s'han de presentar antes de que acabi l'any. I estem a 28 de desembre. Insistisc, no són temes urgents. Vosaltres les convertiu en urgents. I jo crec que deberíeu de fer una autocrítica, de deberes, i ho dic seriament, una autocrítica a veure què és el que feu mal perquè en un any com este n'hi hagin més plenaris urgents que ordinaris. I no hi ha hagut ningú tema urgent. Un tema urgent és algo que sorgeix i que s'ha de fer, que no s'esperava i que s'ha de resoldre en un moment donat. Ningú no ha sigut urgent. Vosaltres hem tingut la bona voluntat d'aprovar los perquè es porten endavant, però voiguera que això quedara clar. O sigui, nosaltres també considerem que ningú d'aquests temes és urgent. Urgent, repetisc, les convertiu vosaltres en la vostra manera de treballar, en la vostra gestió al llarg de l'any. Això és tot. Gràcies. Gràcies a tu, Fuensanta. Crec que Mario també volies intervenir. Sí. Nosaltres, nosaltres estem habituats a que a final d'any sempre hi ha algun plan extraordinari, però clar, algun plan extraordinari i urgent en 7 punts em pareixen molts els quals a clavar els dins d'un plan extraordinari i urgent. Així se'ns ha fet saber durant diverses comunicacions via WhatsApp que la previsió inicial era que n'hi hagueren dos plenaris i per tant no puc entendre com els punts 2, 3 i 5 que estan firmats de la setmana passada no es van convocar en un plan extraordinari pel dimecres, que és així com s'havia parlat. ¿Vale? Si ara mateix ens tirem 2 hores debatint sobre el punt del pavelló, sobre la modificació de crèdit, sobre una al·legació que és molt important per a la nostra part, resulta que no pleguem els plaços de 12 i mitja, que heu marcat per l'altra mateixa. Podem estar, sabeu que els plenaris tenen l'hora d'inici, però no tenen l'hora de finalització, i en 3 hores n'hi ha que publicar, n'hi ha que enviar el boletí oficial de la província. Per tant, pensem que el procediment
hauria sigut aquell que se'ns va comunicar inicialment per WhatsApp, que era partir el plenari, més que n'hagués fet dos plenaris extraordinaris, tant en fa la quantitat de plenaris extraordinaris que es facin al llarg de l'any, si és bo per al funcionament ordinari de l'administració. I damunt, a més, de 7 punts, 6 punts de calat i un d'urgència, de 6 punts resulta que la meitat, el 2, 3 i 5, s'haguem pogut plantejar en un plenari extraordinari, vale, el dimecres passat, perquè estan firmats des de la setmana passada. Molt bé, a veure, així jo crec que és evident per part de tots que hem de fer feina des del primer dia de l'any fins a l'últim. Estem a 28 de desembre, ho he dit al principi, i això reflexa tota la feina que està fent-se fins a l'últim moment. Es plantegen diferents qüestions, jo crec que PP, Compromís i Ciutadans s'han centrat especialment en el tema del pavelló, en el que ja s'han manifestat en contra, i qualsevol excusa és bona per a dir que no. La resta dels punts, a veure, Fuensanta, doncs hi ha coses molt importants, coses a més que hem aprovat entre tots, com és, per exemple, l'entrada en vigor de temes relacionats amb bonificacions de l'IBI. Això és important, perquè si no s'aprova, no entra en vigor. Aleshores, no pots dir que no és urgent que aprovem aquesta entrada en vigor d'aquestes ordenances. És a dir, que l'urgència està més que justificada, no només en aquests punts, sinó també en els demés. Respecte a si podem haver fet dos plenos o uno, és cert que al llarg d'aquests dies hem planificat com i hem intentat avançar per a que tots puguem organitzar-nos diferents dates. Però el que vam optar finalment, i per part d'aquesta alcaldia és el que defensa des del primer moment, el no fer més plenaris dels que siguin necessaris. I veient que tots podien anar a un plenari, és l'opció que finalment s'ha determinat per a poder fer-ho i no estar fent un pleno cada dos dies. Està clar que podrem haver-ho fet, és cert, i és una de les coses que vam estudiar poder haver fet, però finalment, i jo ho he defensat així, que si podíem fer uno, no veiem tampoc més raó per haver de fer dos convocatòries diferents, en el que suposa de convocatòries, de papers, de temps, i és perquè s'ha treballat a màquina forçada i a la màxima velocitat per a poder arribar aquest dia en tots aquests punts per aprovar. Bueno, mos hem escoltat tots, jo entenc totes les reserves, hem evitat al màxim convocatòries extraordinàries i urgents, hem optat quan ha sigut necessari per convocatòries extraordinàries, però en aquest cas no hi havia marge per a res més ni temps per a poder fer-ho d'una altra manera. Les convocatòries extraordinàries i urgents estan previstes en la llei, justificant l'urgència, que està més que justificada, més punt per punt en aquest cas, i per aquest motiu, per a no demorar-ho més i que entren en vigor tots els punts que estem proposant, doncs ho plantegem i demanem doncs el vot favorable de tots els grups. Si voleu intervenir de nou, podem iniciar un altre debat. Doncs passem a votació. Vots a favor de l'urgència. D'acord, doncs queda aprovada l'urgència. Perdoneu. Perdoneu, teniu raó. Val. Abstencions? Vots en contra? Molt bé, doncs queda aprovada l'urgència i continuem avant en l'ordre del dia.